Avui vos presentem un llibre que, per l'hora que és, suposem que agradarà a moltíssima gent, especialment si estan en parella. Es titula, així el tenen, Sexualment. És el primer llibre de Núria Roca que arriba este Nadal a la nostra llengua, procedit d'un gran èxit en l'edició castellana. El llibre ha estat prologat pel presentador Pablo Motos, amb qui Núria ha col·laborat en el programa radiofònic No Somos Nadie. El llibre consta d'un seguit de monòlegs on la popular presentadora descriu situacions reals basades en la seva pròpia experiència, diuen, o en històries que li han contat. Núria parla sense embuig de temes com la primera vegada, la infidelitat, els sex shops o les fantasies sexuals. El resultat, un llibre atrevit, picant i entretingut que no deixarà indiferent ningú.